Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Mercavallès és notícia per la millora de les instal·lacions elèctriques del mercat comarcal de fruites i verdures. És la primera actuació dins del projecte general de reforma que pretén millorar la imatge comercial i aconseguir una major eficiència energètica del centre de mercaderies de la Mancomunitat. Les feines han començat avui dilluns. Tenen una durada de quatre mesos. A més, a l'exterior es revestiran de nou les façanes i s'adequarà tot l'edifici a la normativa actual de seguretat. Ho expliquem de seguida. Serà però després de conèixer el més destacat. Ho fem en el següent sumari. Els comerciants de Can Anglada fan efectiu el premi de la campanya de Nadal. La fortunada ha estat Mari Jiménez, que ha recollit les seves compres acompanyada per un cotxe amb xofer. el Consell Interreligiós ha fet una pregària interconfessional. Amb el lema Religions per la Pau s'ha volgut mostrar que les comunitats religioses de Terrassa estan compromeses amb la convivència. El Terrassa empata un al camp del líder, l'Escó. Els de David Pirri es tornen a allunyar de les places del play-off de Sens, que es troben a 5 punts, ja que l'Europa ha guanyat el Masnou. Com dèiem, comencen les obres de millora al mercat comarcal verd-caballers. La remodelació preveu la substitució de l'enllumenat per punts de led o l'arranjament de les façanes. Es preveu que les obres puguin acabar el pròxim mes de juny millorar les instal·lacions elèctriques del mercat comarcal de fruites i verdures, car i alimentació. merc Mercavallers és la primera actuació dins del projecte general de reforma que pretén millorar la imatge comercial i aconseguir una major eficiència energètica. Les feines s'inicien aquest dilluns, però el gruix dels treballs es faran a partir de les 7 de la tarda, quan les instal·lacions registren menys volum de transaccions. Es canviaran totes les luminàries per tipus LEDs, on, conseqüentment en tindran una, una, eficiència energètica millor, millor per al mercat. I després es faran unes, algunes parades que estan buides, també farà la instal·lació elèctrica perquè estiguin dintre la normativa i es farà la revisió de l'ECA del quadre elèctric de, del mercat. El projecte a més de la substitució de l'enllumenat per punts de llum LED preveu la renovació dels sanitaris per a l'estalvi d'aigua i la substitució de la xarxa elèctrica de baixa tensió. A l'exterior es revestiran de nou les passanes i s'adequarà tot l'edifici a la normativa actual de seguretat. També s'assenyalitzarà l'accés al conjunt i es pintarà la tanca perimetral. L'empresa Comintec Societat Limitada es va adjudicar el concurs per un import total de 367.400 euros, rebaixant la inversió prevista en més de 132.000 euros. El Consell Comarcal gestiona l'equipament i paga les obres. Es preveu que tot estigui enllestit a principis de juny. Des del 1972, Mercavallers és el principal proveïdor de mercats de la comarca i aquesta és la primera remodelació profunda de les instal·lacions. És el setè mercat a l'engròs més important d'Espanya i el segon de Catalunya, amb 10.000 metres quadrats per a la i 40.000 de superfície total, dona feina a 300 persones. Comercialitza anualment 70.000 tones de productes per valor de més de 64 milions d'euros. Els comerciants de Can Anglada han fet efectiu el premi de la campanya de Nadal. La Fortunada s'ha pogut gastar un total de 600 euros a escollir en les prop de 70 botigues associades. Els botiguers de Can Anglada ja preparen noves activitats. La propera, una fira al mes d'abril. L'Associació de Comerciants de Can Anglada ha fet efectiu aquest dissabte al matí el premi que es va sortejar durant la campanya de Nadal. Es tracta de 600 euros a gastar el comerç associat de Can Anglada. La fortunada ha estat Mari Jiménez, que ha recollit les seves compres acompanyada en tot moment per un cotxe clàssic i xofer. Per l'associació, les més de 3.000 butlletes entregades pels consumidors demostren l'èxit de l'iniciativa cada any pues, fem la campanya de Nadal, primer vam començar sortejant un viatge a París, l'any següent vam fer diversos viatges i aquest any pues, hem decidit pues, eh, comp comprometre una mica la gent que, que participi en el barri, pues, sortejant uns 600 euros concretament, i bueno, pues, el premiat o premiades els havia de gastar a les botigues associades del nostre barri. La premiada s'ha pogut gastar els diners a escollir en les prop de 70 botigues associades. El tema de les compres les he anat fent durant el transcurs d'una setmana. ¿vale? Prèviament he anat a les botigues que jo volia fer la compra, han reservat els productes i ara aquest dissabte pues, fem el que és tota la recollida. I He comprat pues, una mica de tot, <laughs> roba, colònies, eh, capritxos, joies, de tot, una mica. L'Associació de Comerciants de Can Anglada ja prepara noves activitats. La propera, una fira al mes d'abril. El diputat al Congrés dels Diputats de Convergència i Unió, Pere Macies, ha presentat a Terrassa el llibre Infraestructures d'Estat, del qual també és coautor Òscar Oliver, director comercial d'Aeroports de Catalunya. Els autors reflexionen sobre les polítiques sectorials de carreteres ferrocarrils, ports i aeroports, entre d'altres. El diputat de Convergència i Unió al Congrés, Pere Macías, ha presentat el seu llibre Infraestructures d'Estat aquest dissabte a Terrassa. Ho ha fet amb el coautor i director comercial d'Aeroports de Catalunya, Òscar Oliver. El llibre fa una diagnosi de les infraestructures catalanes, denuncia els incompliments de l'estat espanyol i posa sobre la taula la possibilitat de gestionar-les millor amb un estat propi. Els autors reflexionen sobre les polítiques sectorials de carreteres, ferrocarrils, ports i aeroports, aigua, energia i noves tecnologies, entre d'altres. Si no tens un estat, les teves infraestructures, la visió amb què es fan les infraestructures d'estat no és la que et convé. És a dir, per què l'estat espanyol prioritza l'alta velocitat a Galícia per sobre el cordó del Mediterrani? Doncs perquè per, per l'estat espanyol l'AVE Galícia és més infraestructura d'estat que no pas pel corredor del Mediterrani. És així, per tant, cada estat té uns interessos d'estat que fan que prioritzi unes determinades infraestructures per l'estat espanyol. Passen bàsicament per connectar-ho tot molt bé amb Madrid, per reforçar la capitalitat de Madrid, per reforçar l'estat nació Espanya, etc. No? En la presentació s'ha posat especial èmfasi al quart cinturó, del que s'ha dit que sense aquesta infraestructura Terrassa en surt greument perjudicada. Una quarantena de persones han participat aquest dissabte al matí a l'assemblea oberta vinculant de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular. El centre cívic Maria Aurelia Campanya ha estat l'escenari triat per celebrar aquesta reunió que ha tingut l'objectiu d'abordar l'estratègia política de la formació de cara a les eleccions municipals del mes de maig. L'Assemblea Local de la CUP ha conclòs que no hi ha prou elements per fer una candidatura conjunta amb Guanyem Terrassa i deixa de participar-hi. Segons la CUP, els punts fixats per l'anterior assemblea oberta, que marcaven les línies polítiques i les formes des d'on es feia l'aposta per una estratègia de confluència, no es veuen ara reflectits amb suficients garanties en el projecte de Guanyem Terrassa. La formació política considera que el procés no s'ha donat amb la suficient transparència i remarquen l'absència de la definició d'un horitzó compartit més enllà de les pròpies eleccions. I el centre cívic alcalde Morera acollia aquest dissabte al matí una assemblea extraordinària per explicar com s'estructura la formació política a Podem. Ha estat la primera trobada oficial després del resultat de les eleccions on es va escollir el nou Consell Ciutadà. La que ha estat la quarta assemblea del Cercle Podem Terrassa ha servit per explicar quines seran les línies de treball pels pròxims mesos. El secretari general Aníbal Garzón ha destacat que el partit no té ni un duro i textualment no ens fa vergonya reconèixer-ho a diferència dels partits de la casta. En els pròxims mesos hi haurà un projecte a nivell nacional per finançar el cercle. Podem Terrassa defensa que la llista de confluència per a les pròximes eleccions municipals sigui oberta i representativa de la ciutadania. Per això, a les negociacions amb la resta de formacions, Podem proposa fermament que l'alcaldable sigui una persona que no militi a cap partit i que esculli cinc persones de la seva confiança. Aquí podrà salir un grupo de trabajo que trabaje con la gente mayor. Con esa... Us parlem ara del Wolin Chi Kung, una modalitat del Chi Kung el qual consisteix en exercicis suaus però molt beneficiosos per a la prevenció del càncer que combinen respiració, moviment, intenció, relaxació estirament i elongació. Aquest diumenge, el Parc de Vallparadís ha acollit una sessió de Qigong organitzada per la Regidoria de Polítiques de Gènere. Prop d'una setantena de persones s'han aplegat aquest diumenge al Parc de Vallparadís per practicar Qigong. Es tracta d'una disciplina d'origen xinès. La seva finalitat és millorar la salut i mantenir un bon nivell energètic global. El Qigong consisteix en exercicis suaus però molt beneficiosos que combinen respiració, moviment, intenció, relaxació, estirament i alongació. El Qigong, al ser eh, la trilogia del pensament, respiració i moviment, en manté en un estat de centrament, que t'ajuda a desconnectar de les preocupacions i activitats externes. Et mantenen el cos i l'esperit i la ment, sobretot, eh, molt viu, et trobes molt bé, t'ensenyen a respirar, a fer uns moviments que van bé pel sistema intern i, bueno, eh, vull dir que cada vegada som més colla. I una vegada he dentro i he a practicar-lo, la veritat és es que me ha reportat, ja digo, mucha mucha tranquilidad contigo mismo, ¿no? mucha tranquilidad interna. Aquest diumenge s'ha practicat una disciplina que es deriva del Qigong, que s'anomena Guoling Qigong. Es tracta de caminar d'una determinada manera per enfortir el cos i prevenir malalties com el càncer. Una tècnica que pertany a la medicina tradicional xinesa, igual que l'acupuntura i altres tècniques que té la medicina tradicional xinesa. I el que fem és, mitjançant exercicis, enfortir el cos per tenir una millor qualitat de vida, i en cas que tinguem alguna malaltia, ajudar, juntament amb la medicina convencional, ajudar a que ens millorem més ràpid. L'activitat ha estat organitzada per la Regidoria de Polítiques de Gènere. El col·lectiu d'aturats més 50 ha representat aquest dissabte l'obra amb l'aigua al coll. A través de l'obra s'intenten denunciar situacions reals que viuen els aturats cada dia amb esquetxos preparats especialment d'experiències que han patit personalment els mateixos actors. Aquest és el grup de teatre del col·lectiu d'aturats de més de 50 anys de Terrassa abans de portar a l'escenari l'obra amb l'aigua al coll. Tot va començar quan un grup d'aturats de més de 40 anys d'Olot es van associar per reivindicar els seus drets i expulsar les seves frustracions per mitjà del teatre. A través de l'obra s'intenten denunciar situacions reals que viuen els aturats diàriament amb esquetxos preparats especialment d'experiències que han patit personalment els mateixos actors. Vimos que el parado, además de ser parado, tiene otras necesidades, ¿no? que no puede morirse en su casa, que no puede tirarse por un balcón, que tiene que tener otra salida. Y decidimos hacer un grupo de teatro pues, para un poco exteriorizar, reunirnos y tal. Y de aquí salió una cosa muy curiosa, es una obra en la que se habla de todo de entrevistas de trabajo, reales un poco llevada al humor, ¿no? Al absurdo para no ponernos a llorar que ya está bien de lloros, ¿no? Y así estuvimos un año preparándola, que sí, que no, que cómo tal, y venga a ser una cosa que creemos que es divertida y sobre todo ayuda al grupo y ayuda a expresar lo que realmente están viviendo los parados en este momento, ¿no? El projecte va començar el novembre del 2013 i aquest dissabte s'ha presentat l'obra al Teatre del Col·legi Joan XXIII de Terrassa. Primer vam estar molts mesos fent jocs, tècniques teatrals, de, de desmecanització, d'improvisació, perquè són gent que no havia entrepitjat la majoria mai un escenari i al cap d'un temps vaig anar veient que estaven més que preparats per, fer, per anar una mica més enllà i hem fet una obra de creació col·lectiva basat en fets reals que ells pateixen en les seves vides quotidianes. A la sortida del teatre s'han recollit signatures per la iniciativa legislativa popular d'habitatge en contra dels desnonaments i la pobresa energètica. I també aquest dissabte el Consell Interreligiós de Terrassa ha fet una pregària interconfessional. Sota el lema Religions per la Pau s'ha volgut donar un exemple que les comunitats religioses de la ciutat estan compromeses amb la convivència. El Consell ha tractat darrerament temes com l'integrisme violent amb justificacions religioses. El Consell Interreligiós de Terrassa ha fet una pregària interconfessional aquest dissabte en el marc de la setmana per l'harmonia interconfessional decretada per l'ONU. Sota el lema Religions per la Pau s'ha volgut donar un exemple clar que les comunitats religioses de la ciutat estan plenament compromeses amb la convivència. El Consell està constituït per la comunitat Baha'i, la comunitat musulmana i les esglésies cristianes, evangèlica i catòlica no només treballen colze a colze i, i es reuneixen moltes vegades per, bueno, doncs per posar en comú coses que s'han de treballar molt bé a la ciutat, com és la convivència, sinó que alguna vegada, quan alguna d'elles ha tingut un problema, han tingut la valentia de tots plegats i de mutu acord sortir i defensar doncs, bueno, la llibertat religiosa que hi ha a la nostra ciutat. El Consell Interreligiós de Terrassa darrerament ha tractat temes com l'integrisme violent amb justificacions religioses com els atemptats de París de principis del mes de gener. Nosaltres estem contra tota eh, violència. Estiguem d'acord o no amb aquells que diuen el que diuen, però que no podem admetre que això costi la vida de ningú. I per tant que hem de procurar millorar les condicions humanes i econòmiques de les persones, i intel·lectuals i, i culturals, perquè aquests fets es, es puguin repetir. Per tant, una condemna absoluta i sobretot a iniciativa de la, de la comunitat musulmana. A banda de les comunitats que conformen el Consell, a l'acte també hi han participat l'associació Brahma Kumaris, budistes i jueus. Obrim els esports parlant del Terrassa Futbol Club, que aconseguia esgarrapar un valuós empat positiu en el seu desplaçament aquest diumenge al camp del líder, l'escó. Al final, empat a un gol, tot i així aquest empat fa que el Terrassa s'allunyi de les places de promoció descents. Ara és a 5 punts del quart classificat. El Terrassa Futbol Club ha tret un valuós punt aquest diumenge de la seva visita al fins ara líder de la Lliga, l'Escó, en empatar a un. Tot i aquest resultat, els de David Pirri veuen com les places de playoff de es tornen a allunyar a 5 punts, ja que l'Europa ha guanyat el Mas Nou. El conjunt agarenc no ha fet el joc habitual que està acostumat. Els de la Ribera d'Ebre han ajuntat molt les seves línies i han tancat el Terrassa, que ha tingut molts problemes per crear perill durant la primera mitja hora de joc. Ortega, però, s'ha tornat a lluir i s'ha encarregat d'avortar totes les ocasions dels locals, com en un cop de cap d'Isa Guirrer, quan tothom ja cantava el gol. L'escó, però, en una acció al contracop, ha sorprès la defensa vermella i Taranilla ha avançat el seu equip en el minut 33. El Terrassa no s'ha enfonsat en veure's per darrere en el marcador. Primer ha vist com l'àrbitre li anul·lava un gol de Pere Sagarra. Pero en la segunda jugada, Víctor Merchán se ha un shoot desde 25 metros, al cual Sergi Fuertes no ha podido cerrar. Nos ha costado mucho jugar en campo contrario, a lo que estamos acostumbrados. Ellos nos han apretado bien, es un, es un equipo muy, muy sólido, muy compacto. Yo creo que hemos estado bien eh, pues, a partir del, del gol, ¿no? o sea, cinco minutitos antes del gol. A partir de ahí hasta el final del, del primer tiempo, ahí sí que hemos estado bien y luego ha sido todo muy, muy, muy igualado. Yo creo que ha sido el equipo. el partido se podía decantar para un lado o para otro, más por ellos por estar más en campo contrario y más por nosotros por la contra, ¿no? por esa sensación que había. Pero sí, yo creo que el resultado es bueno, siempre intentar hacer la media inglesa y, y pienso que lo vamos a intentar y ahora hacer bueno este punto. En el segon temps l'Escó ha buscat el gol, però el Terrassa s'ha sabut defensar bé. Diumenge els de David Pirri reben el Cerdanyola amb l'obligació de guanyar per fer bo aquest empat. I ara us parlem de waterfall o femení. Aquest cap de setmana es disputava a la piscina del Sant Andreu la Copa de la Reina amb la participació del club natació Terrassa, que no va ser capaç de superar la primera ronda, ja en el primer partit era superat per l'anfitrió, el mateix Sant Andreu. Un cop més, les noies del club natació Sabadell es proclamaven campiones de la Copa de la Reina. La vuitena vegada consecutiva ho aconsegueixen. El Club Natació Terrassa no ha pogut repetir l'èxit de fa dos anys quan va arribar a la final i aquest divendres va quedar eliminat als quarts de final de la Copa de la Reina de Baterpolo. El conjunt agarenc no va poder amb les anfitriones al Club Natació Sant Andreu, flamant subcampió de la competició i que va acabar guanyant per 12 a 8. Un parcial de 3 a 0 de les barcelonines ja va posar el partit coll amunt a l'equip de Xavi Pérez, que tot i veure's ràpidament per sota en el marcador, va reaccionar amb dos gols d'Eugeni Pirat i Gemma Gutés. El 3-2 del final del primer quart encara permetria somiar amb l'accés a les semifinals, però el Sant Andreu es va encarregar ràpidament de despertar el natació. Un parcial de 6 a 1 en el segon període va ser definitiu. Les Terrasenques, que van arribar a fallar un penal, marxaven al descans amb 9 a 3. Les de Pérez van anar de menys a més durant el partit i després d'un tercer període amb un gol per cada equip van dominar la situació en els últims 8 minuts. Un parcial 2 a 4 amb gols de Raquel Roldán, Pirat, Paula Leitón i Gutés de penal escurçava les distàncies fins al dels 11 a 8. Al Natació, però, li va faltar més temps per poder culminar la remuntada. Al Sant Andreu, després de superar el Rubí en semifinals, s'ha plantat aquest diumenge a la final contra el màxim favorit al títol, el Club Natació Sabadell. Després d'uns primers minuts de força equilibri, les de Nani Guiu han acabat imposant la lògica i han acabat derrotant les anfitriones per 11 a 4. És la dotzena Copa de la Reina de les Vallesanes, les vuit últimes consecutives. I en waterpolo masculí el club Natació Terrassa manté el liderat, és el primer del grup, després de vèncer sense cap mena de problemes el coer de la categoria aquest cap de setmana al Concepción de Madrid pel resultat de 23 a 5. El pròxim rival del Natació serà el Catalunya. El Club Natació Terrassa no ha tingut problemes per superar el Concepción Ciudad Lineal de Madrid, a qui ha derrotat per 23 a 5 en el partit corresponent a la quinzena jornada de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. No hi ha hagut color, doncs, com era previsible entre el líder de la competició i l'últim classificat. Els visitants han aguantat bé el ritme de partit imposat pels de Dan i Nart en els primers minuts i han empatat dos cops quan els agarencs s'han posat per davant però a partir del 2 a 2 només ha existit un equip, el Natació Terrassa, que ha començat a encarrilar la victòria marcant 10 gols de forma consecutiva. El Descans, el Tampetx, ja era de 12 a 2. A la represa poc han canviat les coses i ha continuat el Domini Agarenc. Han estat minuts de prova per al tècnic local, que ha mogut molt la banqueta. Òscar Aguilar, amb 5 gols, i Sergi Mora, Jordi Pérez i Rubén de Lera, amb 3 cadascun, han estat els màxims realitzadors del partit. Sí, l'important d'aquest partit era estar concentrats, que, que ens servís d'alguna manera... Uh, han plantejat doncs, una defensa, un partit molt des de la defensa, de no cometre errors, de molt de treball, de molta intensitat en les transicions, de jugar ràpid. L'estratègia era aquesta, intentar uh, jugar ràpid amb molts canvis, amb, bueno, i els jugadors han estat molta estona frescos, han arribat bé, han tingut capacitat de marcar gol, amb molt pocs errors, i això ha fet que ja el resultat tingui tant tan avoltat. El natació manté els 4 punts d'avantatge amb el segon, l'Atlètic Barceloneta. Els de Nart ja no jugaran fins d'aquí a dues setmanes quan visitin el Club Natació Catalunya, un partit molt més exigent abans d'afrontar la Copa del Rei. A més de la victòria, la bona notícia per a l'equip masculí del Club Natació Terrassa està estat tornar a veure aquest dissabte Jordi Pérez jugant amb els seus companys. L'atacant a Garenc es va lesionar a principi de temporada. Va batir un trencament del lligament creuat anterior del genoll dret, que l'ha tingut apartat de l'aigua durant molts mesos. Ja recuperat, Dani Nart el va incloure a la convocatòria i en els minuts que va jugar dissabte va anotar tres gols. Jordi Pérez no podia amagar la satisfacció de poder debutar aquesta temporada. Un reforç de luxe per al líder de cara a afrontar d'aquí a unes setmanes la Copa del Rei. Molt content, tenia moltes ganes de de tornar amb l'equip. Ha sigut molts dies d'estar treballant al marge i tenia moltes ganes ja d'estar dintre de l'aigua i intentar ajudar l'equip. I bé, molt content, molt content per al debut d'aquesta temporada, encara no havia jugat. Sí, arribo en un moment important perquè ara ve la Copa del Rei, que és un objectiu que tenim molt... Bueno, tenim moltes esperances en aquesta competició, volem fer-ho bé, estarem aviam el, depenent del sorteig que a veure qui ens toca, però l'objectiu és arribar a la final d'aquesta competició i una vegada aquí doncs, a veure què passa. Canal Terrassa Vallès estrena demà dimarts el programa El Vallès Educa. En cada capítol es visitaran diverses escoles i instituts de la comarca per conèixer tallers, projectes, activitats extraescolars i sortides que s'hi organitzin. Canal Terrassa Vallès estrena aquesta setmana el programa El Vallès Educa, produït per Media Info Sabadell per posar en valor les iniciatives i projectes que fa la comunitat educativa al Vallès Occidental. En cada capítol es visitaran diverses escoles i instituts de la comarca per conèixer tallers, projectes, activitats extraescolars i sortides que s'hi organitzen. El programa s'estructurarà en reportatges i seccions per analitzar les activitats més enllà dels conceptes genèrics i es visualitzarà com es du a terme el projecte o activitat. L'estrena del Vallès Educa serà aquest dimarts a dos quarts de set de la tarda. També aquest dimarts s'emet el segon capítol del programa El camí dels càters. La producció consta de vuit reportatges. Ressegueix el camí dels bons homes que anava de Berga al municipi occità de Montsegur. En cada reportatge es tracten temes relacionats amb la gastronomia, la natura, així com la història i l'emprenedoria. Aquest divendres arrencava una nova edició del jazz a prop amb sons de Frank Sinatra al barri de Sant Pere Nord. Us estem parlant del cicle de concerts de jazz gratuïts que fins al 14 de març se celebren a tots els districtes de la ciutat. L'encarregat d'inaugurar el programa ha estat el cantant Agustí Borriel. Uh, sí. Arrenca una nova edició del Jazz a prop, el cicle de concerts de jazz gratuïts que fins al 14 de març se celebren a tots els districtes de la ciutat l'ha encarregat d'inaugurar el programa astre del cantant Agustí Burriel, que acompanyat d'un sextet de luxe ha ofert una actuació aquest divendres al Centre Cívic President Macià. Un concert clàssic amb un repertori de peces de Frank Sinatra, habitual en les sales de ball dels anys 50 i 60. Fly me to the moon Let me play among the stars Let me see what spring is like on Jupiter. Ja és a prop és una de les apostes municipals per descentralitzar l’activitat cultural i fer-la accessible a tothom a més de ser una via de difondre el jazz a tots els nivells, captació de nous públics i un element més d'integració. Apostem una miqueta altaveus d'aquesta part del, del jazz més d'arrel, potser, o jazz més, més de l'essència, entenent jazz essència des del New Orleans, des del bebop, des del swing, inclús des del funky, els orígens d'aquests estils. Una miqueta el que nosaltres intentem eh, doncs apostar en el, en el cicle jazz a prop. El pròxim concert serà el diumenge a les 8 del vespre al Casal del Segle XX, a càrrec de Toni Solà, orgànic trio. També aquest divendres, Pep Sala iniciava a Terrassa la gira de presentació del seu nou disc PS, després d'una absència de 5 anys. El Centre Cultural acollia l'actuació de Pep Sala. El concert ha servit per mostrar el nou treball del que va ser component del grup Sau. La nova etapa de Pep Sala suposa un canvi de rumb en la carrera del músic més introspectiu i poètic, 11 temes amb arranjaments acurats i lletres amb missatge. Amb imatges i música del concert de Pep Sala al Centre Cultural acomiadem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda.